Bon dia a tothom, soc Álvaro Calero, professor del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General a la UIB i a continuació us explicaré breument quina ha estat la meva experiència docent d'innovació en aquest primer semestre del curs 2021-2022 en implementar de manera pilot un projecte d'aprenentatge-servei en l'assignatura Llengua Catalana del grau d'Educació Primària. En un projecte d'aprenentatge-servei o APS, pels qui no estigueu familiaritzats amb la metodologia, un grup d'alumnes col·labora amb una entitat sense ànim de lucre que té una sèrie de necessitats. En aquest cas, es tracta de la Delegació Territorial de Plataforma per la Llengua a les Illes Balears, és l'ONG del català. Són, doncs, iniciatives que neixen de la necessitat social i així, al mateix temps que els alumnes fan un servei a la societat, també han de desenvolupar, adquirir i assolir continguts curriculars que després seran avaluats. L'element de l'avaluació és essencial perquè diferencia els projectes APS d'altres projectes de voluntariat comú. Tot i que només hem aconseguit que una alumna, Mireia González Murillo, s'engresqués i triés aquesta opció per al treball d'exposició oral, que representa un 30% de la qualificació final, n'hem extret conclusions molt interessants en constatar que en temps de pandèmia, en què part de l'aprenentatge es realitza virtualment, aquesta metodologia permet treure l'ensenyament de les aules i traslladar-lo de manera aplicada a l'entorn social de l'estudiant en el seu dia a dia, per bé que les mesures sanitàries del moment també van obligar que l'alumne realitzés la majoria de les tasques a distància o per videoconferència. Però en qualsevol cas, quan es tracta d'una modalitat d'ensenyament a distància en general, aquesta metodologia resulta molt innovadora i engrescadora en tant que permet que els alumnes s'impliquen en entitats de l'entorn més immediat i, per tant, també estiguen més compromesos amb el seu procés d'ensenyament-aprenentatge perquè tenen una interacció constant amb els tècnics de l'entitat i en reben una retroacció també constant que va, per tant, més enllà del professor, de l'assignatura i del centre, en aquest cas, la universitat. Segons les necessitats de l'entitat, aquest alumne va realitzar diverses tasques, com ara la preparació d'una notícia sobre l'informe CAT 2021, que li va permetre treballar amb dades actuals sobre l'estat social de la llengua. També va elaborar material didàctic per a nouvinguts i va redactar un model de carta per convèncer empreses que utilitzen el català en la retolació, en l'etiquetatge i en les planes web en cas que no ho facin. En aquest cas, quan cercaven multinacionals a les quals enviar aquesta carta, es van adonar que, fins i tot es tracta d'empreses molt grosses i molt conegudes, tenien la plana web en moltes llengües d'estat, per exemple, l'islandès, però no la tenien en català. I això també va contribuir a desmuntar molts de prejudicis que encara trobem avui sobre el nombre de parlants de les llengües en relació amb el seu ús. Després de l'avaluació, el projecte és presentat públicament amb les conclusions. En aquest cas, l'alumne el va presentar al conjunt del grup classe en forma d'exposició oral que calia superar per aprovar l'assignatura. I la memòria que em va elaborar i que m'ha autoritzat a mostrar és la següent. A continuació, em compartiré pantalla perquè veieu alguns extrets de la seva memòria. Per exemple, en aquesta activitat, l'activitat 3, que consistia a preparar activitats per a persones migrants. Aquí en mostraré només algunes perquè veieu, és a dir, que no només van treballar continguts sociolingüístics sobre l'estat de la llengua, sinó també qüestions relacionades directament amb la didàctica, que és sobretot un dels àmbits en què aquests alumnes d'educació primària s'hi trobaran. Hi havia, per exemple, activitats sobre vocabulari inicial, autocorregides també, i que tenen, per tant, aplicacions molt diverses, ja sigui en un grup o individualment, de manera autònoma o dirigida. Les va agrupar en diversos camps semàntics, també de la tecnologia. Hi havia també algunes activitats de verdadera o fals per treballar, per exemple, preposicions. Hi havia
imatges i, per exemple, el gat és davall la capsa, és a dir, si és veritat o no, per treballar preposicions. Aquí seguim també amb una altra metodologia més semblant a la del joc del penjat, per treballar vocabulari bàsic, tot això pensat en aquest cas per a persones nouvingudes, però realment són activitats que es poden aplicar també en altres col·lectius. Per exemple, exacte, això és de les preposicions que comentava i bé, això simplement per il·lustrar-vos una mica com havia preparat aquestes qüestions que ara no són materials originals de l'alumne, que us ha creat ella, però que també en pot disposar, en aquest cas, l'entitat. I, finalment, per concloure, aprofitaré per informar-vos, per si algú està més interessat en aquesta metodologia de l'aprenentatge-servei, que trobareu un resum, en realitat, d'aquesta experiència que us he contat en la secció Experiències APS del programa APS UIB, en aquest cas en la secció de Facultat d'Educació, perquè aquesta titulació és de la Facultat d'Educació, però realment bé, hi ha altres experiències en aquesta facultat i també hi ha experiències en totes les facultats i escoles tècniques, perquè realment és una metodologia que es pot aplicar a tot tipus d'estudi, a tot tipus de disciplina i també en totes les fases del procés d'ensenyament. Bé, moltes gràcies per la vostra atenció.